Hola, me llamo Alicia Traviscova y voy a describir a los hobbits. Los hobbits son un pueblo sencillo y muy antiguo. Amaban la paz, la tranquilidad y el cultivo de una buena tierra. No había para ellos paraje mejor que un campo bien aprovechado y ordenado. No entienden, ni entendían, ni gustan de maquinarias más complejas que un molino de agua o un telar de mano, pero sí eran muy hábiles con toda clase de herramientas. Tenían un oído muy agudo, una mirada penetrante y, aunque engordaban con facilidad y no se apresuraban a menos que sea muy necesario, se movían con agilidad y destreza. En otros tiempos desconfiaban de la gente grande, como nos llaman, y ahora nos eluden con terror y es muy difícil encontrarlos. Dominaron el arte de desaparecer rápido y en silencio, para cuando la gente grande con la que no querían tropezar se les acercaba. Desarrollaron este arte hasta el punto de que los hombres llegaron a pensar que utilizaban magia. Pero no, los hobbits jamás estudiaron ningún tipo de magia, y sus desapariciones se debían únicamente a la práctica y a la íntima amistad con la tierra. Los hobbits son diminutos, con dedos largos y muy hábiles para poder crear objetos útiles y agradables. Sus rostros son bonachones, anchos, con mirada viva y con mofletes rojizos, con bocas siempre preparadas para reír, para comer y para beber. Comían, reían y bebían muy a menudo y de buena gana. Eran aficionados a las fiestas y hacían regalos espontáneos que también cogían con gran ilusión. En ningún momento los hobbits fueron amantes de la guerra y jamás lucharon entre sí. Y si bien en tiempos remotos fueron obligados a luchar para subsistir en un mundo cruel, ese ya son cuentos de viejas. No obstante, el paz y el ocio de estos seres no alteraba su raro vigor. Y en momentos difíciles era muy difícil intimidarlos y matarlos. Y aquella afición que mostraban incansablemente hacia las cosas buenas tenía quizá una razón. Y es que podían renunciar a ellas cuando fuese necesario y así soportar las rudas golpes de la pena y asombrar a aquellos que no les conocían y no veían más allá de sus barrigas y caras de gorritas. En fin, se podría decir millones de cosas de los hobbits, y como su vestimenta, de que andaban descalzos, su gran arte de fumar y mil cosas más. Así que paramos en esto. Hola, me llamo Ainhoa García Chofre y soy estudiante de segundo de Bachillerato de Artes en el IES Vicent Andrés Estellés. Vengo a presentaros un texto que he compuesto yo y que se titula Querida yo. Te conocía, o al menos eso pensaba. Crecías sin rumbo, al igual que lo haces ahora. Creías que te comerías el mundo, sin saber que ya te lo habías comido. Llorabas, reías, cantabas, bailabas. Al fin y al cabo, vivías. Hasta que llegó el momento, ese instante en el que te tocaba decidir. Decidir cómo sería el resto de tu vida. Cómo podrías llegar a alcanzar tus objetivos, tus sueños. Todo eso lo tenías que hacer sin saber qué querías realmente. Llora, grita, desahógate, pensabas. Pero no te olvides de que algún día serás capaz de vivir y disfrutar hasta los peores momentos. Te sentías sola, a pesar de estar rodeada de gente. No entendías tu propio mundo interior, y menos aún lo aceptabas. Subías y bajabas en una montaña rusa, pero al fin y al cabo, eso es la vida. Creabas montañas y montañas sin saber cómo escalarlas, pero al final lo lograste. Querías cambiar el mundo sin antes cambiarte a ti. Aprendiste a quererte como nadie más lo había hecho, y como nunca nadie lo hará. Esperabas algo que solo tú podías conseguir. De esta misma manera llegué a conocerte, a descubrir hasta el rinconcito más profundo de tu ser. Así descubrí lo fantástica que habías sido, que eres y que serás.
Hola, bon dia, soc Miguel Ángel Avara, alumne de primer batxillerat social i vaig a representar dos poemes de les Tellers, un és d'estament moral i l'altre no escric glòries. El teu nom i el meu nom, escrits a la paret, en aquella paret plena de cors i rúbriques, en aquella paret de voluntats darreres, mentre agonitzava de l'amor o de la pena, en aquella paret de la fosca escaleta, entre paraules tendres i paraules obscenes, paraules que parlaven d'un amor invencible, paraules que parlaven d'un record d'encant viva, paraules que evocaven les nits de gaudi i pètals, i la pornografia delirant d'uns dibuixos, en una convivència que m'agrada pensar. En aquella paret suador dels amants, amarada d'amors com un dur matalàs, en aquella paret de friccions ardentes. El teu nom i el meu nom, ferozment enllaçats, quan també s'enllaçaven les nostres cames, fosca escaleta que evoca i que no diré on és, encara que em torturen, encara que em degollen. El teu nom i el meu nom, ardents, en una rap, sobre els sanxers suats de la paret aquella. El teu nom i el meu nom, arrapats amb les ungles, arrapats a la bruta paret de l'escaleta, amb una voluntat de viure, de perviure, amb una agonitzant cal·ligrafia dura, entre coses obscenes i coses delicades, exclamacions brutals d'un sexe poderós, notacions ingenues de quadern escolar, notes sobre la marxa dels esdeveniments, aquell luxe d'autògraf autèntics i primaris, el teu nom i el meu nom, més que escrits, arrapats, aquell amor, l'amor d'ungles i dents. No hi havia a València dos cames com les teves, dolçament les recorde, amb els ulls plens de llàgrimes, amb una teranyina de llàgrimes al sud. On ets? On són les teues cames tan adorables? Recórrec l'albereda, aquells llocs familiars. Creue les nits, evoca les baranes del riu, un cadàver verdós, un cadàver fosfòric. L'espectre de Francisco de la Torre, potser. No hi havia a València dos cames com les teves. Llargament escriuria sobre les teues cames, com si anessis per l'aigua, entre una aigua invisible, entre una aigua claríssima, venies pel carrer. La carn graciosa i fresca com un cànter de serra, i jo t'evoque dreta sobre les teues cames. Carregaven els homes els ventruts camions, venien autobusos de Gandia i Paterna, eixien veus dels bars, l'olor del fregit. Tu venies solemne sobre les teues cames. Oh, la solemnitat de la teua carn tendra, del teu cos adorable sobre les llargues cames. Carrera avall, venies entre els solars, els crits, els infants que jugaven en eixir d'escola. La dona replegava la roba del terrat. L'home recomponia lentament un rellotge, mentre un amic parlava dels seus anys de presó, per les coses de la guerra. Tu venies solemne, amb més solemnitat que el crepuscle, amb una dignitat que el crepuscle rebia de tu sola. Tota la majestat amada del crepuscle. No hi havia a València dos cames com les teves, amb la viva alegria de la virginitat. Sempre venies, mai no arribaves del tot, i jo et volia així. I jo ho volia així. Nasquí per guardar-te, per veure com venies. Inútilment recórrec els crepuscles, les nits. Hi ha els homes que carreguen lentament els camions. Hi ha bars, l'oli fregit, les parelles d'amants. Jo recordo unes cames, les teues cames nues, les teues cames llargues plenes de dignitat. No hi havia a València dos cames com les teues. Un cadàver verdós, un cadàver fosfòric va tocant les anelles. Va preguntar per tu. Es desperta Usias Marc en el bast del Carmel. Jo no sé res de tu. Han passat segles, dies. Inútilment recórrec València. No escric glòries. Hola, soc Andrea Santa Maria, del curs quart de l'ESO de l'Institut i representant dels Tellers i vaig interpretar un poema de Maria Mercè Marçal que es titula 8 de març. Amb totes dues mans, alçades a la lluna, obrim una finestra en aquest cel tancat. Hereves de les dones que cremaren ahir, farem una foguera amb l'estrà i la por. I acudiran les bruixes de totes les edats. Deixaran les escombres per pastura del foc. Cosis i draps de cuina. El sabó i el blauet, els pots i les cassoles, el fregall i els bolquers. Deixarem les escombres per pastura del foc, els pots i les cassoles, el blauet i el sabó, i la cendra que resti no la canviaren ni per l'or ni per ferro, per cetres ni punyals. Sorgida de la flama, sols i breus, ja la vida
per arma i per escut, a totes dues mans. El fum dibuixarà l'inici de la història com una aura de joia entorn del nostre cos, i plourà i farà sol, i dansarem a l'aire de les noves cançons que la terra veurà. Vindicarem la nit i la paraula de l'home. Llavors creixerà l'arbre de l'alliberament.